Sí. I després ja finalment, respecte al que comentava la meva companya Yolanda, del club de lectura, ho comentàvem abans de començar, el teu club de lectura té un perfil molt determinat que és un club de lectura feminista, i jo tinc un club de lectura que va començar sent molt limitat en el sentit de... Jo ja pensava que era limitat, el teu és més, però el meu era limitat en el sentit que jo només havia de posar, perquè va començar depenent d'una llibreria, només havia de posar de lectures, primer, narrativa i segon, només novetats. La llibreria va tancar i el vaig haver de reinventar un poc i el vaig canviar i vaig llevar això de novetats i he ampliat un poc el ventall i també vaig llevar això de narrativa i he ampliat el ventall també d'autors. Normalment la meva tendència és a posar dones, dones i primeres obres de dones, perquè les primeres obres solen ser molt fresques i segon, perquè dones per a mi era primordial, perquè pel que us he comentat, en el món de la literatura jo considero que continua pesant molt la masculinitat. Ho he comentat al principi, els últims premis que s'han atorgat, ahir mateix el Temps posava un reportatge sobre els premis d'Altea i em sap mal dir això en públic, perquè qui porta els premis d'Altea, l'editor dels premis d'Altea és una persona que tinc en gran estima, un home, el que tinc en gran estima, company i tal, però en la foto del Temps només n'hi havia una dona i era la mantenidora. La resta eren els guanyadors i els organitzadors i tot eren pantalons. Vaig a identificar ara metafòricament, però és que em va veure, la foto era de veure, vaig dir, ostres, només n'hi ha una dona i és la mantenidora, la resta són els guanyadors i els organitzadors, tots en tratge, i no són estos premis, estos són els últims que vaig veure ahir quan vam estar parlant ja entre nosaltres per correu, però és que tires enrere i els únics premis que hem pogut guanyar les dones enguany, excepte un de teatre, dos han sigut des d'Algemesí de literatura infantil, en el qual pareix que les dones tenim un poc més d'espai, i no tant, i no tant. I una pregunta, penseu que potser siga perquè socialment es té la idea de que el nostre món no té interès? Perquè jo sí que, per les coses que jo he escrit, que jo me centre molt en parlar sobre pressió estètica, el que he dit abans de la dictadura de la delgadez, tot això, però a mi la sensació que tinc, per lo que és com que el que nosaltres hem de dir no té importància, no és un món que... No sé si m'estic explicant, que igual el tema de que jo faig un article sobre pressió estètica i de més, la majoria dels homes, òbviament, pensen que és una tonteria, que no té importància. El que ha dit també Paula, pues amb el paternalisme de, ai, sí, muy bien, una palmadita en la espalda, però a mi no m'interessa. I no pot ser que siga també que a les escriptores els passa això, que és com, ja d'entrada, com són dones, ja el que tinguin que dir no importa. No sé. Yo creo que eso pueda tener que ver también un poco con que se encasille a mujer escritora con un tema determinado o con una forma de contar cosas de una manera determinada. Van a contar cosas, a ver, moñas, cosas que no tienen sentido, que son tonterías o que son cosas de ellas que no interesan. Entonces, puede carecer de un rigor científico o lo que muy bien tú decías, de un interés. Y también, por supuesto, ese paternalismo de, vale, bonita, ya lo has hecho bien, ahora siéntate un ratito, cállate la boca y no hables mucho y no pienses demasiado, no vaya a ser cosa, que digas algo que, oye, pueda ser algo molesto. Creo que pueda ir por ahí el asunto, que esté encasillado o etiquetado, si no se etiquete, directamente con mujer, vas a contar cosas que, bueno, pues eso, que no van a tener mucho fundamento, no va a tener mucha amiga. Van a ser chichinabos, cosas, pues como tú dices, que tengan que ver con lo estético, que, pues mira, como es estético no importa. Y bueno, a ver, puede que sí que importe porque lo estético está relacionado con muchos otros temas que además nos afectan a las mujeres, sobre todo de primer plano, y no somos solamente un cuerpo. Tenemos cabeza, tenemos sentimientos y somos tan personas como todo el mundo. Y
pienso que pueda ir por ahí, por lo menos la sensación que a mí me da es esa, que vaya el tema un poco por ahí. No sé lo que opinaréis las demás, però... I continua parlant Paula, que Jo ja m'he perdut, jo m'ha recordat el que anava a dir. De tota manera, volia parlar també de lo que havia dit això de Carmen, de la falta d'interès que puguen tindre o no. Quan aquest tema tracta també sobre privilegis i sobre queixes dels comportaments que tenen ells i que no s'ho veuen, també perden l'interès. És perquè moltes voltes no se volen revisionar-se a si mateixa de què els passa, perquè nosaltres no els ataquem, els ho assenyalem. Mira, tu tens un problema, en el cas que tu tractes, que és la gordofòbia, n'hi ha moltíssima, i mira, tu tens un problema. El fet de que un tio li diga a una tia eres guapa de cara, però és que estàs grossa, és que tu és una gordofòbia com una casa. Si tu ho assenyales i t'enfades, igual és que no pots revisionar-te tu mateixa de que tens unes coses apreses per la societat i no vols llevar-te de damunt, o no saps, o fins que no te dones compte que ho tens no t'ho llevaràs mai. Això passa en el masclisme. Quan jo vaig començar en el món del feminisme, jo no acceptava que era masclista, perquè com vaig ser jo masclista? Quan vaig començar a llegir feminisme i a instruir-me, vaig dir, si he sigut supermasclista, és el mateix, és el donar-te compte de que tu tens uns estereotips, o no em veig la paraula, uns cànons en el teu cap que t'ha ensenyat la societat i que després, quan te les estan marcant, si no els acceptes, mai t'interessaràs quan t'ho marquen. O aquests temes que t'ho marquen no t'interessaran. I això passa moltíssim en el feminisme, passa en certs tipus d'opressions LGTBI, per qüestió racial, etc. Llavors, per això sempre estem en les conyes de hombre cis, blanco, hetero, perquè és el que mai se dona contra els privilegis que té i de totes aquelles coses ensenyades i que mai se revisa per poder criticar-ho o per poder acceptar una crítica cap al seu comportament habitual. Paula, i una cosa, tu que fas també més contingut per xarxes socials, t'has trobat alguna vegada amb algun cas, no sé, que per el fet de ser una dona que està escrivint per xarxes socials i fer divulgació, t'has trobat algun... Suposo que sí, no? Amb molt machirulisme o... Mira, jo tinc un cas que... A veure, n'he tingut diversos, però este és el més estúpid. O sigui, és que de veritat és una cosa super... Mireu, hi ha un senyor... Hi ha diversos senyors, ¿vale? Senyoros. Un d'ells va començar a dir-me que jo com a dona el que havia de dedicar-me és a reproduir-me. I que com dona valenciana havia de reproduir-me en un valencià per a no perdre la puresa. O sigui, pues podeu imaginar el nivell. Clar, jo li vaig dir que ell no manava sobre els meus ovaris, que jo pariria, si parís, quan a mi me rotara. I bueno, que se m'estava passant l'arròs, bueno, deixem el tema. A part vas començar a dir temes sobre els transfobs i vaig dir, mira, a un altre costat. Després va vindre un altre senyor que, bueno, jo en les xarxes en Twitter me diuen la figata tia. I no me dic, o sigui, no és una qüestió que me diga la figata tia per una qüestió reivindicativa, és perquè no sabia què posar-me i jo dic molt, me cago en la figata tia, i mira, pues sí, la figata tia ja van, això ho pose. I el senyor va dir que si jo era una... que estava bé el meu contingut en xarxes, però que me canviara el nom, que era massa profec. I dic, què és massa què? Que era maleducada, que no sé què. Li dic, mira, jo posaré el nom que a mi me rote, no? Que seré les meves xarxes. Que si era una maleducada, que si era una dona... Bueno, me va dir de tot. Va vindre en condescendència, va vindre els seus amics, venen a donar-me lliçons sobre història, venen a donar-me lliçons sobre com m'he de comportar com a dona que soc. A aquests senyors que tenen 30, 40, 50 anys, i llavors dic jo que aquestes persones en la societat no estan ben vistes per seu entorn, perquè són molt masclistes. I bueno, que un d'ells, de fet, en xarxes, estan jo en la conversa, enreient-se perquè anava a consumir prostitució. O sigui, que ell... és que estava superorgullós per mi és que és violació. Entonces, anava a pagar a una dona per
és que me pareixia brutal, és que m'estava pareixent, i quan ho vaig recriminar també me va dir de tot, que jo que anava a saber, que era, bueno, de dir alguna cosa, un tema, i me diguen és que el sexe és una necessitat i haveu d'entendre que vosaltres mos teniu que tindre que I coses així en Twitter i en xarxes. I altra que m'està passant ara en TikTok és molt d'home que intenta lligar en mi. I és stop. Stop. O sigui, en totes les xarxes socials. En totes les xarxes socials. O sigui, és que és una cosa, jo tengo que dir, en un vídeo tinc parella, perquè resulta que hi ha homes que si no els dius que tens parella no paren. I és una... I en xarxes és... I ni dient que tens parella, Paula. Sí. Això no és un impediment, però en això de lligar en les xarxes socials has provat a parlar en valencià? Ho dic, Sí, perquè ho faig. es baixa la libido, que això Ho faig tot en valencià, o sigui... Però el pitjor és que quan ho faig, el que jo faig totes les xarxes les tinc en valencià i des que vaig decidir fer tot en valencià, xica, són els catalans els que venen tots a lligar, tu, i jo dic, redell i pare, ja... És una cosa brutal. O sigui, és que és com, deixeu-me en pau, o sigui, que jo no tinc ningú interès en lligar, ni estant soltera ni estant en parella. Deixeu-me en pau, que jo vinc així a fer divulgació, vinc a ensenyar, no vinc a que m'estigues dient que si te parec bonica o no. No m'interessa. Clar, però això és un poc també com ens veuen, no?, des de fora. És a dir, Clar, quins som un han de objecte. ser... Clar, quins han de ser els nostres interessos? Dir, no, jo sóc una dona que escric, que expresse les meues opinions, que faig divulgació, faig literatura, però de cara a la galeria no som dones que el que busquem és amor, parella... Clar. Ahí n'hi ha un clitxé que ens pesa, no? El dir, jo vull dedicar-me a això, no? A mi una cosa que me va passar va ser, bueno, quan vaig fer lo del fanzine, era un año que yo quería decir a todos sí, per el rollo de fer-me visible i no tindre aquesta por. I unes companyes que feien fotografia feminista, que ja no estan en actiu, me proposaren fer una sèrie fotogràfica pues, despullada, val? Per a reivindicar un altre tipus de cos. Sí que és de veres que a mi me donava vergonya per el tema del treball i tal, i pues, la cara no, que després li dic a tot el món soc jo, o sigui, però... Una cosa que sí que va passar era que molts homes o bé me deien que no estava bé la fotografia perquè estic normalitzant la grossor i la obesitat, però també una altra cosa que passava era que els homes pensaven que jo volia lligar amb ells. O sigui, era veure la foto, per exemple, en una xarxa social i de seguida m'escrivien per a intentar tindre una cita. Quan dius, és una fotografia reivindicativa d'un cos, total, i damunt eren fotos resexualitzades, que no passa res, però no tenien res d'eròtic. O sigui, però és com que el que tu estàs dient, Carmen, no? Com que de vegades ja és el clitxé de tu necessites un home i necessites també un romance i damunt si estàs fent una cosa que a mi m'interpel·la, que és com una foto despullada, tot i que no siga res pornogràfica ni eròtica, no puc entendre que és una arma, una eina reivindicativa. No, jo t'he d'escriure per intentar tindre amb tu alguna cosa. I penseu que això també passa... Jo tenia que explicar, no, la foto, o sigui, tenia que fer una pedagogia, no, la foto és d'això, no vol dir que jo estigui buscant ni parella, ni res d'això. Clar, i penseu que això també no afecta només a la presència de les dones en xarxes, a les imatges, sinó també a l'escriptura. És a dir, a les persones quan escrius un article, per exemple, d'opinió, quina manera de desqualificar a les dones n'hi ha que és atacant moltes vegades el fet que siguin dones, no? Per exemple. Jo vaig tenir un professor no vaig a dir ni quina assignatura era, i no res estava... No, perquè per si acas, ¿vale? Per si acas algú veu o algo. Bueno, vaig tenir un professor. I este senyor era el típic que, bueno, era molt d'esquerres, molt el que vos doni la gana. I un dia va fer un comentari que a mi, en ese moment, me va sonar raro i a cap dels anys he dit, serà cabro? O
sea, serà... Bàsicament va dir que les dones escriptores, se notava molt quan escrivia una dona o escrivia un home, perquè és que la dona era molt més sentimental i, clar, elles anaven més a una literatura juvenil i els homes era una literatura molt més seriosa, molt més descriptiva en alguns aspectes, però menys no escrivia tant els sentiments. Feia com un anàlisi de lo que escrivien les dones o escrivien homes, que les dones era sobretot el juvenil. I va ficar d'exemple a Rowling, que Rowling escriu literatura juvenil, i bé, Rowling, encara que ara n'hi ha la moguda que ara, és veritat, o sigui, ha escrit literatura juvenil, però també ha escrit literatura masculina, d'adult. I ho va haver de fer un pseudònim d'home perquè no interpretaren que al ser ella anava a ser un llibre feminitzat o més bé escrit per un... O més per a jovent, sí. No que anaven a veure Max ni... Que no ho vegeren com amb una visió de que ho havia escrit una dona, que ho miraren com ho havia escrit un home, perquè així no ho interpretarien diferent. No sé si entens el que vull dir. O sigui, moltes voltes... Però això ha sigut com una constant, no?, d'homes i dones. Vull dir, és una cosa com molt decimonònica. Dones que escriuen amb un pseudònim d'home per a que les prenguen seriosament. Això és... Però això ha passat en la literatura, això ha passat a l'art. A l'art, artistes que han escrit, que han firmat com a homes, i quan s'ha sabut que eren dones, claro, per això... I has començat a treure-li pegues i dius, senyor, que si haguera sigut un home no hagueres tret tantes pegues, ni hagueres dit, sí, és veritat, és una dona, per què? Per quina diferència n'hi ha abans ara de saber que havia sigut una dona la seva autora? I una altra cosa que se m'ha passat, que volia dir-li a Iris, que quan has dit dels departaments i de més, que era lo de la maternitat, és una de les moltes raons, però és que jo ho dia perquè, a més, hi ha un estudi que se diu John i Jennifer, que se va fer en la Universitat de Yale, crec, al 2012, que és que se van entregar a un mateix departament, o dos professors diferents, dos currículums exactament iguals, però canviaven el nom de la persona. Un es deia John i l'altre es deia Jennifer. Doncs John era una persona molt més contractable, molt més competent, haguera tingut millor sou que no Jennifer. De fet, tenint un currículum idèntic, hagueren agafat abans a John que a Jennifer. Això és el que volia dir abans també, que això, i això és tot. Jo això no m'estranya, això que dius. De fet, pense que no passa solament a Yale on s'ha de fer l'estudi, sinó que passa en més llocs. I pel que fa al tema de la literatura, ara m'interessaria també molt saber l'opinió de Yolanda, que és la que es maneja un poc en el tema del club de lectura feminista i de les llibreries i tot això. Jo tinc un dubte, a veure, un poc ahí existencial de professora de literatura infantil i juvenil, perquè jo pense, a veure, jo sé que n'hi ha, soc conscient que n'hi ha literatura infantil i juvenil perquè n'hi ha escriptors que escriuen per a un model de lector xicotet. Xicotet que no vol dir que siga poc intel·ligent, sinó que és un lector model infantil. I n'hi ha llibres que es fan potser pensant en aquest lector model. En el tema que has proposat tu, Paula, jo pense que, per exemple, la saga de Harry Potter no necessàriament és literatura infantil i juvenil, perquè pot ser és bona literatura i està agradant a públic adult i a públic infantil. I després, respecte de la manera d'escriure entre dones i homes, sobre això també tinc un hàndicap. També perquè quan feia el doctorat vaig fer un estudi, un dels treballs de doctorat que vaig fer va ser comparar com havia escrit la vida de Crist un evangelista home, Sant Lluc, vaig agarrar a Sant Lluc, i com l'havia escrita la Vita Christi Isabel de Villena. I sí que n'hi havia diferències. Com l'havia escrita una dona, clar, les circumstàncies també eren unes altres i els interessos eren uns altres, perquè Sant Lluc el que volia era adoctrinar i Sor Isabel de Villena també
volia adoctrinar, és a dir, volia ensenyar, però en un àmbit, en el seu convent, a les dones, que no necessàriament totes havien de ser monges dins del convent, però posa un exemple, ara que estem així tan prop de Nadal. Sant Lluc, per exemple, quan descriu que se n'han, la Mare de Déu i Sant Josep, Maria i Josep se n'han d'anar a Egipte, han de fugir, simplement fugen, agarren el burro i fugen. En canvi, Sor Isabel de Villena té el detall d'explicar que Santa Anna li posa una panereta amb figues, ous durs, és a dir, amb un detallet que un home no va tindre. O, per exemple, quan descriu el naixement de Jesús, Sant Lluc diu que ha nascut. En canvi, Isabel de Villena posa a un Josep plorós de veure que va ser pare, li posa bolquers, descriu un fet que no sé si dir molt femení, però ho és, vull dir, és que ho és. Aquest instint maternal de posar-li bolquers, de protegir, de tapar al xiquet, Isabel de Villena el té i Sant Lluc ho arrea i ja està. No fa més descripció, vull dir, que potser sí que n'hi ha una diferència d'escriure entre la ploma d'una dona i la d'un home, però és que això no és un problema. Perquè a mi m'agrada com escriu Francesc Viadel, per exemple, o m'agrada com escriu, jo què sé, Ferran Cremades. Perquè jo no puc agradar com escric jo des del meu punt de vista intimista i Mercè Rodoreda, per exemple, li agrada a molts homes. El problema no és l'intimisme, el problema està en què la gent s'autoimposa barreres i ells s'ho perden i ja està. Però no tots, perquè jo penso que no tots, que també els homes que veritablement són feministes tenen un gran mèrit, perquè ser feministes criats en un món totalment androcèntric i ple de privilegis ja és un mèrit, Des del privilegi de dir, no, jo he sigut un privilegiat i ara vaig a posar-me al costat d'aquestes que han estat, perdoneu-me la paraula, putejades tota la vida, doncs vaig a posar-me al seu costat. Això té un mèrit. Per això moltes vegades el feminisme dels homes el mira així de lluny i dic, a veure, fins a on ens arriba. Perquè aquí hem tingut alguns que ja han demostrat. Vaig a veure què diuen, però ja veurem què diuen ells, si estan connectats. A mi m'agradaria molt escoltar-los també i escoltar també a la gent que s'ha connectat. Sí. Si vos pareix, voleu afegir alguna cosa més? Perquè són 53. No hem començat prou puntuals. Sí, digues. A mí me gustaría, respecto a lo que ha dicho Giris, decir un par de cosas. Y, a ver, estoy totalmente de acuerdo con lo que ha dicho. En primer lugar, pues porque sí, porque, a ver, las mujeres es verdad que escribimos mucho más, o por regla general puede ser una literatura más intimista, que habla más de lo que pueda ser nuestro mundo o al menos lo que se ha pensado que era nuestro mundo del ámbito familiar, de cuidar a la familia. Lo que comentabas de Sor Isabel de Villena ponía los pañales, sin embargo, San Lucas lo mandaba tal cual, ¿no? Creo que es un poco también una cuestión que está muy presente en la educación. Las mujeres siempre han sido un poco las que han cuidado de la familia y el hombre marchaba fuera y traía el dinero a casa para mantenerla, ¿no? Y la mujer cuidaba y ese trabajo nunca se ha visto como tal cuando es un trabajo. Y luego, con respecto a lo que estábamos hablando de literatura infantil, a mí me ocurre muchas veces, y es algo que claro, yo estoy cara al público y tengo que morderme mucho la lengua en ciertas cosas porque no me puedo permitir determinadas licencias, aunque ya me gustaría. Cuando alguien te viene y te dice, quiero una lectura para un niño y te matizan niño o niña. Y creo que en la literatura o en cualquier ámbito de la vida, si pensamos en hombres y mujeres como personas, lo mismo da que sea un niño o una niña, ¿no? ¿Qué más da que el prota de la novela sea un niño o sea niña? Cuando lo que nos tiene que interesar es la historia, y muchas veces son historias de superación que da lo mismo que sean chicos que chicas. Hay literatura súper chula que tendrían que leer todo el mundo y lo que te tiene que enganchar es la historia, no que un protagonista sea un niño o una niña. Eso es una cosa horrible. Y por lo que hablabais también en lo del
el club de lectura, claro, mi club de lectura es una iniciativa del Espai d'Igualtat d'Alfafar, ¿vale? Por eso es un club de lectura feminista. Enganchar a chicos es horrible, es muy difícil, es más difícil casi que, no sé, que cerráramos los ojos y esto del COVID se acabara ya, porque creo que cuando oyen feminismo piensan que los vamos a linchar y no, para nada, o sea, todos deberíamos ser feministas. De hecho, yo recomiendo ese libro porque es ideal. Igual que lo que hablábamos de los hombres, de perder el privilegio y ser feminista es una cosa, vamos, bestial, sí que lo es. Y hay un libro de un autor que se llama Iván Repila, que es El aliado, es uno de los libros que yo propuse en el club de lectura, que precisamente habla de esto. La sinopsis es muy clara, es un tío, muy macho, que se enamora de una chica feminista activista. Y claro, ¿cómo llegar a ella? Pues llegó a través de su mundo, de sus ideas, pero lo voy a hacer de forma bestial, porque se convierte en un troll y la machaca en todos los hechos todas sus reivindicaciones, pues el otro se dedica a machacarlas. Y tal cual va actuando y se va metiendo en ese papel de troll, se va dando cuenta que, ostras, esto del feminismo tampoco es una cosa tan extraña. Estamos hablando de derechos, estamos hablando de igualdad. Si todas las personas somos humanas y somos iguales, ¿por qué no va a ser un hombre igual a una mujer? Y, a ver, es un libro muy divertido, muy salido de madre, pone circunstancias, pero es muy curioso y son cosas pues que llama mucho la atención. Y ya digo, me muerdo mucho la lengua porque cuando me piden literatura para chicos o para chicas, para hombres y para mujeres, ay, no sé, lo que cuenta tiene que ser la historia, no el que sea quien lo lea, un hombre o una mujer. Yo puedo leer fantasía, puedo leer ciencia ficción, puedo leer histórico, puedo leer terror y puedo leerme una novela romántica, y si me gusta cómo está escrita me da lo mismo que sea hombre, mujer, que sea el autor o que sea autora, ¿no? Creo que cuando se habla de literatura no tendría que haber ese hándicap. Nos limitamos mucho en ese asunto, en ese tema, si vamos por ahí. Claro. Molt bé. Ara sí, voleu afegir alguna coseta més? Donem pas a la gent que ha estat així escoltant-nos. A veure. Són 12 persones. Bueno, comptant-nos a nosaltres. Vull dir, si voleu dir alguna cosa, posar-se la càmera, activar-se l'àudio... A veure si ja... Home, a mi m'agradaria escoltar si la gent que ens ha escoltat un poc de... Clar. Al principi és que costa un poc arrencar-se, no? Sí. Però igual sí que tenen alguna coseta a comentar. Que hem estat una hora parlant, nosaltres. Clar, no, poca broma. Animaros, venga. Va, María José, que està ahí, que... I si dona vergonya també està el xat, Exacte, que podeu dir alguna cosa, correcte, podeu dir alguna cosa per el xat. A veure... És que a veure si estava... Vale. Sol·licitat a tots que reactiven l'àudio perquè no se dic, a veure si els he silenciat sense voler quan han entrat tots els dels vídeos. Però no, només estem nosaltres. Hola, Picada y Peri, buenas tardes. Ah, sí, buenas tardes. Mira, María José. Conéctate el audio si acaso. Vale, una pregunta. Ay, qué buena pregunta. Sí, Qué buena pregunta. Diu, ¿cuál fue el primer libro de una autora que recordáis haber leído? Ah, ostres, jo sí que en tinc una curiosa.
Vaig a dir-vos, jo puc contestar? Sí, clar, Perquè podeu aneu a contestar les 4. A veure, això ho conté moltes vegades, però és que és cert. Jo l'autora que tinc en gran estima, i us quedareu flipades perquè és un col·loqui, diguem-ne, feminista, però jo sóc una gran admiradora de Corín Tellado. Home, clar. Vaig començar a llegir perquè a ma mare li agradaven molt les novel·les rosa. Ma mare era una persona de poca formació, d'una formació molt bàsica, però li agradava molt llegir novel·les rosa i jo vaig començar a llegir Corín Tellado i em vaig aficionar a la literatura a través de les novel·les rosa. I, de fet, encara als estius tinc una col·lecció de llibres que vaig heretar de ma mare, de llibres de novel·la rosa, d'estos dels anys 50. I, ostres, jo pensava, jo matisaria algunes coses, perquè és cert que és molt masclista, però la novel·la rosa, jo vull ser la Corín Tellado valenciana. Per a divertir-se i per a passar una estona. Jo encara lleig les novel·les de Corín Tellado i a vegades dic, ui, quina borrada, quines borrades llegien, perquè a més s'especifica moltes vegades tipus consultori de la señorita Francis, aquella quan li preguntaven, oye, es que mi marido me engaña, i la señorita Francis deia, tu aguanta. En les novel·les rosa passa, però vist des d'una perspectiva, o sigui, des de la perspectiva que dona el temps, per a mi són entranyables i jo continuo reivindicant Corín Tellado i qualsevol tipus de literatura, encara que tinga poca qualitat, si serveix per entrar, poca qualitat literària, per entrar en el món, per obrir les portes de la literatura, perquè jo de Corín Tellado, doncs després ja vaig passar a Mercè Rodoreda, a Isabel de Villena, a moltes altres. En el fons no deixava de ser, per molt masclista que fos la seva literatura, no deixava de ser una dona avançada al seu temps que escrivia novel·les com a xurros, que vivia de la literatura i que firmava amb el seu nom. Per tant, jo la considero una dona avançada al seu temps. Jo reivindique Corín Tellado. Ja després, totes les que han vingut després de la nostra literatura, les nostres clàssiques, però jo sí, recorde, jo vaig llegir Corín Tellado en 10 anys i no m'he quedat tan mal, He pogut tirar endavant. Acabo de buscar el primer llibre que me regalaren d'una dona, perquè no és l'Adela dels núvols, que és literatura infantil, d'Elisa Ramón. És el primer llibre d'una dona. Va ser en literatura infantil, clar. Sí, però és el primer llibre que me regalen. Els meus pares són castellanoparlants i és el primer llibre que vaig llegir també en valencià, en català, i d'una dona. O sigui que mira. Doncs jo, a veure, no recorde qui és la meva primera autora perquè de xicoteta jo agafava llibres de l'escola, de la biblioteca de l'escola, de forma indiscriminada. Sí que me recorde que és el primer autor perquè va ser Enric Valor i me'n recorde perquè no sé, me va captivar molt llegir la meva llengua perquè jo, bueno, quan tenia 6 anys que no estava molt això i me donaven les rondalles, em donava el meu profe de primària i me deia, llegis aquests 2 llibres, ahí, adoctrinant. Però la meva primera autora que jo recorde i que jo anara a la biblioteca a agafar el llibre va ser Rowling a Harry Potter. Ja havia llegit un munt de coses anteriors, però no recorde, de veritat, no recorde si eren homes o dones. Recorde llibres, però no recorde qui eren els seus autors, perquè tampoc veia jo la necessitat, no sé, o potser no tenia jo la necessitat, tot no li donava la importància. I la primera va ser J.K. Rowling. A partir de que va treure la primera pel·lícula, quan tenia 11 anys, me vaig agarrar el llibre i vaig dir, això és una meravella! I a partir d'allà me vaig enganxar molt més a això. Quan vaig ja ser una miqueta més majoreta, per decidir 15-16 anys, me vaig agafar La plaça del Diamant, que me va ser dur llegir-lo a aquesta edat. Va ser molt dur i anys després l'he tornat a llegir i l'he gaudit molt més. Però va ser dur, a aquesta edat me va costar molt, però me'l vaig acabar jo. Ole. Després me'l van demanar en batxillerat i m'ho sabia tot. Però va ser una experiència molt xula. I perquè volia alguna cosa en la meva llengua i vaig escollir a ella, no sé, no és que tampoc tenia ningú referent, no tenia internet. Els meus pares són de classe obrera, no tenen cap tipus de formació i no llegeixen.
Ma abuela sí que llegeix novel·la rosa, però no és... Tampoc m'agradava la novel·la rosa, no m'agrada gens aquestes temàtiques. I, clar, jo m'anava a la fantasia, a la ciència-ficció, i vaig agarrar a la plaça del Diamant i vaig dir quina meravella. No sé, era molt diferent a lo que havia llegit i m'ha agradat molt. És genial. Falta Yolanda, que confessa. Yolanda, estem esperant la teua versió. Bueno, yo la verdad es que tuve la suerte de que a mi padre le encantaban los cuentos, los libros, y recuerdo con gran cariño ser pequeñita y todos los reyes o cumples o incluso los fines de semana cuando íbamos a comprar, yo siempre me iba a la parte de librería, papelería y me quedaba allí loca mirando libros, y recuerdo leer, quizá la primera autora, no sabría decirlo con ciencia cierta, recuerdo con cariño los versos de Gloria Fuertes. Me daban mucha risa. Claro. Y mi padre me sentaba, me contaba los cuentos, me leía y al mismo tiempo que me iba contando los cuentos, me los iba dibujando, y es un recuerdo que tengo que, bueno, que me encanta de mi niñez. Y quizás sí, quizás Gloria Fuertes. Gloria Fuertes porque, claro, era toda una escritora como la copa un pino. A mí me encantaba. Pero me pasaba un poco como a Paula, ¿eh? Yo, cosa que caía en mis manos, cosa que leía, no tenía problemas. Y sí que es verdad que había quizás más libros de autores que no de autoras, pero bueno, mi generación era un poco rara. A mí me enseñaron a leer con Platero y yo, o sea que era un poco... Recuerdo primero de primaria, Platero es pequeño, peludo, redondo, todo, se diría todo él de algodón. Todavía recuerdo ese primer párrafo porque era... Pero bueno, sí, me gustaba todo tipo de literatura, y Gloria Fuertes, por supuesto, siempre tengo mi rinconcito para sus poemas y sus chascarrillos. N'hi ha una qüestió interessant que ha aparegut en el xat, és que jo tinc el xat obert i veig que Arantxa diu que ella ha llegit Enid Blyton. M'agradaria fer un paral·lelisme perquè és una autora sobretot de novel·la de misteri, no? I la novel·la de misteri com la novel·la rosa sempre ha sigut considerada com paraliteratura, no? O pseudoliteratura. I ara, en canvi, per exemple, ja tenim setmanes dedicades a la novel·la negra i a aquestes qüestions. Era un poc per lligar amb el fet d'aquells subgèneres o aquests gèneres menys tinguts, al cap i a la fi no deixen de ser després una via d'entrada i d'accés cap a la literatura de cànon. Jo també la llegia. També llegia aquesta literatura quan era xicoteta. També em treia Los Cinco de la biblioteca del meu poble. Llavors vivia a Muro i anava per Los Cinco i tot això, no? I ara, de fet, estan fent-se reedicions molt boniques. Jo ensenyo a classe les edicions antigues, que són les que jo conservo a casa, perquè he comprat en llibreries de segona mà o perquè les tenia jo de quan era xicoteta, i les noves edicions, que Yolanda ho sabrà, que estan tornant-se a posar de moda, és perquè és una literatura que està ben feta i que continua agradant. Ens agradava a nosaltres, que tenim, almenys jo ja vora 50 anys, però a la meva filla, que en té 13, per exemple, també li agradava. O sigui que la bona literatura es manté en el temps, és atemporal. De hecho, Los Herederos sacaron unos textos inéditos que están dirigidos a niños un poquito más pequeños. De Los Cinco no son las historias tradicionales, son historias que nunca se llegaron a publicar y están recomendados para primeros lectores a partir pues de 7 años, chavales a lo mejor de primero o segundo de primaria, y muy chulos. Y bueno, Los Cinco, Los 7 secretos, Las Torres de Mallory, eso es un básico imprescindible como en cualquier biblioteca, vamos. Hay autores y colecciones y libros que si no los has leído no has tenido infancia, creo yo, vamos. También es que, bueno, ja tengo unos años, la verdad. Sí, així estem el sector així un poc més major i després Carmen i Paula, que crec que són prou més joves que nosaltres. Alguna coseta més, va, digueu
Com ja sabeu, mira, Arantxa. Vale. ¿Qué pensáis sobre el uso de seudónimos en mujeres escritoras? ¿Creéis que sigue vigente hoy en día? Pregunta Arantxa. I Bàrbara fa més gran la pregunta i diu això, el mateix. Volen parlar sobre pseudònims. Jo crec que no és... Jo pense que no, que les escriptores avui dia... M'he pres la llibertat de respondre, però la meva opinió és que jo crec que no, que les escriptores avui dia no ens amaguem d'escriure i que reivindiquem el fet d'escriure. De fet, ara m'ha vingut al cap que inclús algunes editores, per exemple, Àfrica Ramírez, per exemple, fa uns anys, no fa molts, en 2016 en París que va ser, ens va convocar a 10 escriptores, només dones, per a escriure un llibre de relats en conjunt. 2 anys després ho va fer l'editorial 3 i 4, agafant com a personatge, mireu, fixeu, és un personatge tan patriarcal com és Joan Fuster. I 10 escriptores vam reinventar la vida de Joan Fuster a la nostra manera. Fins i tot jo el vaig fer enamorar-se d'una periodista a la cantina, una cosa impensable, segons els rumors que corren, però bé, fa igual. La qüestió era... Bueno, era Corintellado, la cosa. Exactament. No, era transgredir un poquet i el fet era això, que les escriptores no ens amaguem. Jo crec que fins i tot, i això és una altra qüestió que sempre ha sigut un poc un mite, allò de la competència entre nosaltres, entre les dones que són competitives, entre nosaltres, jo crec que en el tema literatura no ho som. És més, en el tema literatura ens fem suport les unes a les altres, col·laborem les unes amb les altres i ens agrada fer-nos visibles. Una altra qüestió és que quan ens presentem a un premi, jo ja fa temps que no em presente, perquè no puc presentar-me ja que forme part de la directiva de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i això ens impedeix, per qüestió d'honor, presentar-nos a premis que impliquen una retribució econòmica. No em presente, però sí que pot ser que quan una dona es presenta a un premi tinga la sospita aquesta de si firmen el meu nom em llegiran de la mateixa manera i com que les bases d'alguns premis permeten pseudònims o inclús, òbviament, algunes l'anonimat, pot ser alguna dona posa un pseudònim. No ho sé. Jo preferís perdre el premi abans que renunciar al meu nom de dona. I jo crec que cada vegada més. No ho sé, parle també un poc pel contacte que tinc amb altres dones escriptores en el cas de la nostra llengua. No sé com funcionarà en el cas d'una altra de les llengües de l'Estat, però nosaltres sí que estem orgulloses d'escriure i sí que reivindiquem un lloc en la nostra literatura. Per tant, no ens amaguem. Jo crec que no ens amaguem. Ara ja vosaltres, no sé. Claro. Yo creo que ahora el tema de los seudónimos en mujeres no está tan presente como podría estar antes, hace unos años. No me parece... Muchas veces creo que el tema del seudónimo pueda responder más a cuestiones comerciales, sean vendas más, te llames así o asá, incluso cambies tu nombre y tus apellidos por un nombre y un apellido extranjero, porque pueda ser que, oye, sea más guay, escribas mejor, que no tanto por el tema de ser hombre o mujer. En la actualidad, ojo, porque antes está claro que había muchas mujeres que no podían publicar con nombre de mujer. Ahí tenemos las hermanas Bronte y no les permitieron, publicaron con unos nombres que no eran masculinos, pero tampoco eran femeninos y tenían más una apariencia de ser un nombre de chico que no de chica. Sí, se creía que eran, claro. Claro, pero yo creo que en la actualidad pueda responder más a cuestiones económicas que no a cuestiones de género. Apunta Arantxa, sí, en el chat, que J.K. Rowling va utilitzar les JK, les lletres, en lloc del seu nom complet perquè li ho va recomanar l'editorial.
apunta Arantxa. Vull dir que sí que no tindríem un caos de pseudònim, però sí que d'alguna manera d'algú que diu, bueno, anem a fer que no se sàpiga, no? Si eres un xic, una xica, així sembla que sí que des d'un punt de vista comercial, segurament. Clar. Igual que se va canviar el nom per a fer que és novel·la negra, no? El que fa ella. I alguns escriptors també ho fan per a fer altres gèneres que consideren a lo millor menors, no? Quan fan novel·la negra i Benjamin Black i tots aquests, no? Que diguem-ne que no és tant a lo millor una cosa lligada a ser dona com a una sèrie d'estratègies editorials. No ho sé, no sé què en penseu. Jo volia des de la perspectiva històrica, no? Parlar a què se deu aquest pseudònim. Òbviament, aquest pseudònim se deu sobretot a que a la dona no se li prenia en sèrio en moltíssimes de les coses que poguera fer. La dona, com a tal, tindre accés a l'educació era una minoria i dones molt privilegiades econòmicament parlant. Qualsevol dona no podia accedir a tindre una educació. Per exemple, m'he apuntat el nom perquè sóc malíssima, ¿vale? Pels noms, però Hildegarda de Bingen, que era una monja del segle XI, estic parlant, esta dona és perquè era d'una família molt rica, era de la baixa noblesa, però tenia molts diners i va poder tindre un accés a una educació molt bona en un convent. Esta senyora va escriure moltíssim sobre teologia perquè deia que tenia visions i d'alguna manera suposa que va enganyar al papa per donar-li permís, una bula, per a que una dona poguera escriure sobre teologia. Ella no va haver de fer un pseudònim, però sí va haver d'inventar-se una trama de que tenia visions per poder accedir a poder escriure. Durant tota la història veiem dones que han intentat escriure, han pogut escriure per la seva condició de classe, perquè han tingut accés a l'educació, però a l'altra banda han sigut menyspreades pel fet de ser dones, que se l'han invisibilitzat, que no s'hi dona la importància que se li hauria de donar. I estic parlant de literatura com estic parlant de pintura, escultura o qualsevol altre tipus d'art que puga, o qualsevol forma de fer cultura que puguem tindre. Quan arribem al segle XIX, la dona ha de ser una dona que estiga en casa, però en realitat la realitat és que la dona treballava fora de casa i dins de casa, la majoria de les dones. La idea de que la dona havia d'estar en casa era la idea de la dona burgesa, que era la poca que podia aconseguir poder llegir. Emilia Pardo Bazán és una escritora meravellosa, però era de una classe molt privilegiada econòmicament. Va lluitar molt pels drets de poder estudiar en les universitats, però era una dona també d'alta classe. Al 1900, al meu poble, que és el que està jo més investigant, el 60% de les dones eren analfabetes. I la resta del 40% no és que sapiguera o poguera llegir literatura o fer academicistes, sinó que podien defensar-se llegint alguna cosa. Un 1% podria agafar un llibre i llegir-se'l per complet. Clar, el fet de que la dona hem tingut menys recursos per arribar a tindre coneixements d'escriptura, la dona hem tingut molts més impediments per estudiar i per poder estar dins del món acadèmic, ha fet també que retrasara la nostra presència forta en la literatura, que és ara, del segle XX i el segle XXI, quan ha començat ja de forma forta. Què passa? Al vindre tard se'ns ha tractat de menys. Com, on van aquestes? On van aquestes senyores que tota la vida no han fet res? No, no és que no hem volgut, és que no hem pogut, no mos haveu deixat. I ara que podem, ens esteu menyspreant perquè penseu que vos estem llevant un espai. I aquest espai correspon a tot el món, no només a una classe de persona, per ser del gènere que siga. Llavors, clar, crec que encara n'hi haurà dones amb molta por de posar el seu nom per veure que el mercat no la vol acceptar pel fet de ser dona, o que la encasille en un tipus de algo, no sé molt ben què, però que se pugui encasillar o se li pugui etiquetar per qualsevol cosa, i ahí ja tinga por de mostrar qui és el seu nom i fique les seues sigles o fique un nom, un pseudònim.
per exemple. I ahir la meva reflexió. I això. No, pensé que ja no n'hi ha... Estava repassant a veure si algú s'animava a fer alguna pregunta més, però ja portem hora i mitja. Jo crec que ja... Ja ho tenim bé. Si ningú vol afegir res... Jo sí que vull afegir una cosa que m'havia... És una cosa super No cortita. passa res, sí. No Abans hem parlat molt del tema de que les dones són les que que tenim més afició per la lectura, tot i que després no són visibles. A mi, jo, pensant en el col·loqui, pensant un poc en la meva vida personal, la meva família no té afició per la lectura, és de classe super treballadora, però sí que me va agradar molt una cosa que me va dir un dia la meva mare i vos llegiré la frase, perquè jo li vaig dir, mama, com és que sempre has tingut llibres però tu mai has llegit? Me dice, no leo, apenas casi sé escribir, pero siempre me ha gustado que en mi casa hayan libros que mis hijas e hijos vean que son importantes porque los libros son cultura. I m'agrada el fet que una dona, tot i que ella no ha tingut l'oportunitat perquè la meva mare no té formació i tot i que ella no té aquesta afició, sí que té la cura de que les seues filles i el seu fill sí que... No sé si m'estic explicant, no? Però m'ha semblat molt bonic. Sí, és una cosa molt bonica per tancar jo crec, No sé, què penseu? Sí. Bé, doncs moltes gràcies a totes quatre per estar ací. Se m'ha allargat molt, hem parlat moltes coses, ha hagut intervencions, gràcies, ens diuen per el xat. Molt bé. I bé, res més, agrair això a Prosa Elàstica que hagi organitzat aquest col·loqui i que ens hagi reunit a totes ací. Moltes Moltes gràcies. gràcies. Ha estat molt interessant. Moltes gràcies a totes i a les persones que ens han escoltat també i que han col·laborat amb nosaltres fent-nos preguntes. Molt bé. Moltíssimes gràcies per convocar aquesta tertúlia i a veure si no és la primera, si no és l'última. No. Clar. Si enfilem l'agulla i en fem més. Ah, pues sí, mira, ahí está. Queda el guay. Decir que ha sido un placer esta tertulia. Muchísimas gracias a todas las personas que nos han escuchado, por supuesto a las colaboradoras. Y bueno, efectivamente, esperemos que no sea la última tertulia, que podamos tener muchas más de todos los temas que nos interesen y que nos apetezca hablar. Y bueno, pues ahí tiro el guante para que... A ver si repetimos. Exacte, ja el tenim ahí. Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies. Mira, pren nota, Arantxa, que també és de prosa, així que ens ha pres nota ja. Ja estem. Molt bé.